Molt bon dia, benvinguts, gràcies d'haver vingut. A veure, en primer lloc, aquesta lectura de les confessions, d'un fragment de les confessions, evidentment, o si no en Pobre Carreras s'hi quedaria allà dalt llegint. Aquest fragment és una coproducció de Temporada Alta i del Festival Clàssics. Per tant, es veurà ara aquí, a Girona, i després es veurà al Festival Clàssics a Barcelona. Quasi tothom em deia, però per què feu això? Per què feu això ara? Quin sentit té fer això? I aquest quin sentit té, jo crec que té dues raons o dues arrels. La primera és dir, ara està de moda dir que tenir clàssics no té cap sentit. Que fer clàssics és una cosa que no té cap sentit, que només s'ha de parlar del que està passant avui, com si el que passa avui fos gaire diferent del que passava fa 2.000 anys, o 3.000, fins i tot. Nosaltres creiem que clàssics se n'han de fer i se'n faran sempre, perquè és inevitable i sobretot perquè la cultura és un fil que ve de molt i molt lluny i que esperem que ens porti una mica més lluny d'on som, i aquest fil mai es perd. I a la que es perd o es vol desconnectar del tot, doncs, o la que tens aquesta sensació que dius ara he perdut i ho he desconnectat del tot, t'adones que no és veritat. És a dir, quan Marcel Duchamp fa el vàter, per entendre'ns, en la instal·lació, doncs no és que oblidi tota la història de l'art, no, al revés, només ho ha pogut fer perquè ha tingut tota la història de l'art a darrere, si no allò no hagués tingut cap sentit. I passa igual amb la literatura. Joyce, per dir-ne un, no hagués tingut cap sentit si no hagués anat allà. Fixeu-vos com se'n deia del gran llibre de Joyce, Ulisses, precisament. Per tant, això, que és una cosa que avui dia, repeteixo, moltíssima gent critica. Per què feu clàssics? Per què feu Shakespeare? Aquesta setmana fem un Calderón. Per què feu una lectura de Sant Agustí? Doncs jo crec que és un error dels temps. Això d'una banda. D'altra banda, l'altra raó per qual et diuen per què feu això és perquè Sant Agustí era sant. I, per tant, en aquest moment, tot el que té alguna cosa a veure amb la religió o amb la tradició, amb la cultura catòlica, és bastant bandejat. Jo crec que nosaltres hem d'estar una mica, no per sobre, sinó ser conscients que som fills de tot això i que no podem entendre cap dels quadres que hi ha en la majoria dels museus del món si no sabem una mica de cultura religiosa, no els podem entendre, simplement. Per tant, jo crec que és bo agafar aquests fils i posar-los, i llavors qui els vulgui sentir el sentirà i qui vulgui no. En Raül explicarà bé una mica el marc, l'operació filosòfica que fa Sant Agustí d'Hipona, però hem de tenir en compte que ell apareix en aquest món en un moment en què hi havia una certa col·lisió o un cert conflicte, com a mínim, entre dues grans cultures, la cultura grega, grecollatina, bàsicament, i una altra, que és la judeocristiana. I ell era format en la primera, bàsicament. És a dir, era una persona, el que avui en diria una persona molt culta, una persona que coneixia bé els grecs, etc. I d'on li va venir tot, i això no hauria de dir jo, ho hauria de dir en Raül, però deixeu-m'ho només avançar una mica, d'on li va venir tot? Doncs en intentar traduir la Bíblia es va adonar que allò era una altra divisió vull dir literària, i vull dir per sota. És a dir, allò literàriament no tenia la potència que ell volia, però en canvi això el va portar a descobrir una altra cosa, i és que a part d'aquella qualitat hi havia una altra cosa que era el que avui en diríem, no sé com se n'hauria dit, l'ànima, l'esperit o una cosa d'aquestes. I d'aquí en va sortir un salt, i ara ja no és de pensament sinó literari, que és que ell va passar a fer una cosa que són les confessions, que és una mica ajuntar les dues coses i sobretot l'escriure la biografia o l'autobiografia a partir del món de dins, a partir del que jo en deia, l'ànima, l'esperit, no sé com se n'hauria de dir, que és una cosa que no n'hi havia tradició i que llavors ha fet moltíssima gent. D'alguna manera, quasi totes les que s'han fet després d'autobiografies han tingut també això. Bé, això és una mica el marc només, en Raül ho explicarà bé. Feia 10 o 12 anys que jo tenia el cap de fer les confessions de Sant Agustí, per tant, mireu, s'ha tardat anys, i n'havíem parlat molt amb Modest Prats, que era una persona amb qui tenim moltes converses sobre coses del món de la cultura, i aquest any es va adonar que parlant amb en Raül i amb la Cira, doncs va dir, ho vaig comentar i vam dir, per què no ho fem? Vam dir, doncs fem-ho, i així s'ha arrencat. Dit això, per fer això es necessitava una persona que fes l'adaptació com il faut. Adaptació vol dir polir la llengua, ell dirà com ho ha fet, i després les confessions és un totxo que té 300 pàgines, més o menys, o 350, i esclar, aquí no sé quan s'ha reduït, però deuen ser 25, 30, perquè dura una hora, més o menys. Això ho ha fet en Raül,
que és un home d'aquest món i que ho domina i ho domina molt. Després faltava un actor. Teníem en Joan Carreras, que és un bon actor, que és un molt bon actor, i que, a més, amb l'última producció que va fer en temporada alta, doncs ara molt bé, que és la història d'un senglar, que l'acaba de fer ara a Madrid, altra vegada, que és una peça que l'hauríem de poder fer cada 3 anys, com a mínim, perquè és una gran, gran peça. Per tant, ja teníem un gran actor. La Cira Benoza, ho ha lligat i fa una mirada de fora, el que els francesos en diuen una mise en espace, i el lloc a nosaltres va semblar molt evident que era la catedral de Girona. Finalment, amb qui ho fèiem? Doncs amb clàssics, ja ho he dit. Vam dir, farem una funció, una lectura, i jo vaig pensar, però i qui vindrà a veure això? Perquè al final et acabes creient el que et diu tothom. Pensava que serien 4 gats, resulta que es va omplir en 2 dies i llavors n'hem de fer 2. Per tant, ho farem divendres, que és demà, i llavors es tornarà a fer el diumenge a les 6 de la tarda, per això. Però bé, no m'enrotllo més, quedi clar que això és una lectura, això no és un espectacle, anava a dir, no hi haurà escenografia, sí, hi haurà una escenografia imponent, que és la catedral. Hi haurà un orgue que tocarà abans i després, però no hi haurà res més que això, la paraula i l'actor, que és el que bàsicament és el teatre. Raül, si ens vols explicar una mica què has fet i quin és el marc de Sant Agustí. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies, Salvador. Bé, primer de tot ha sigut un plaer participar en aquest projecte, ja ho dic, això ja ho dic d'entrada, m'ho he passat molt bé. Només un parell de coses. Primer de tot, jo subscric tot el que ha dit el Salvador sobre els clàssics, sobre la tradició. Vull dir, em sembla una cosa molt evident que una cultura contemporània potent, forta, és una cultura que sap mirar-se les grans coses del passat. Si no t'atreveixes a mirar de cara als grans assoliments literaris, filosòfics, etc. del passat, doncs difícilment tindràs gaire ambició per fer coses avui. Això d'entrada ja vull dir que ho subscric. Després afegeixo una altra cosa, més enllà de la seva importància històrica, que ara l'explicaré una mica, de la seva importància filosòfica, etc. Les Confessions de Sant Agustí són una gran obra literària. O sigui, són una obra que té una enorme qualitat literària. Hi ha moments en què Agustí d'Hipona parla de la memòria, per exemple, en uns termes absolutament visuals, absolutament sensuals, que són únics, vull dir que segurament no hi ha res equiparable en tota la història de la literatura. En aquest sentit, és un text únic, és un text fascinant. A més de tot això, les Confessions és un d'aquells poquíssims textos dels quals es pot dir que van canviar la història d'alguna manera o que van canviar la manera d'entendre la condició humana, la manera d'entendre'ns a nosaltres mateixos i d'explicar-nos a nosaltres mateixos. El Salvador ja ho ha avançat. Les Confessions de Sant Agustí són el primer llibre així de gran ambició, de gran qualitat literària, que entén que la vida d'una persona pot ser la història de la seva vida interior. O sigui, que la vida d'una persona no són simplement els fets externs, les guerres, les batalles on ha participat, sinó tampoc no són només les idees abstractes, perquè vull dir, un filòsof pot parlar simplement d'idees abstractes, sinó que la història d'una persona és la història dels seus conflictes interns, conflictes passionals, conflictes filosòfics, conflictes de tota mena. I això és bàsic perquè quan hi ha una obra que fa això per primera vegada, com ho fa les Confessions, obre un camí. I quan un cop s'ha obert aquest camí, aleshores es poden escriure autobiografies, aleshores venen totes les confessions de Rousseau, si voleu, i totes les autobiografies posteriors. Per tant, si avui ens sembla tan natural parlar de nosaltres mateixos en termes de vida interior, o sigui, si parlem de les nostres angoixes, dels nostres conflictes interns, si parlem de tot això, és perquè hi van existir les Confessions de Sant Agustí. En aquest sentit, sentir les Confessions o sigui, a banda de l'experiència estètica, de sentir un text tan ben escrit, hi ha una altra mena d'experiència, que és una mena d'experiència de reconeixement, de dir, ostres, aquest senyor fa 16 segles, està parlant en uns termes de les passions, de la interioritat humana,
que realment ens resulta molt familiar, que d'alguna manera és nostre encara. No? O sigui, va inaugurar un món Agustí d'Hipona que és el nostre. Després, un parell de coses més sobre context general. Agustí d'Hipona, hem dit Sant Agustí el títol perquè així tothom sap de què parlem. Sant Agustí naturalment és el terme tradicional. Normalment els filòlegs, historiadors de literatura i això, com que el sant aquest els molesta una mica, diuen Agustí d'Hipona. Hipona és una ciutat al nord d'Àfrica i així queda tot com una mica més neutre. Doncs bé, Agustí d'Hipona era nord-africà, això és una cosa interessant també, o sigui, era de l'Àfrica. Ell va viure en el que avui és Algèria. La seva llengua materna segurament no era el llatí, d'acord? Sinó que era segurament una forma antiga de l'amazic, del berber. I aleshores ell, com molts altres romans de províncies, perquè el nord d'Àfrica formava part de l'imperi romà, va assimilar la cultura llatina, la cultura romana, fins al punt d'excel·lir en aquesta cultura més que els mateixos romans de Roma. I, com ha dit el Salvador, va ser una persona que es va formar en la retòrica llatina, en la filosofia d'origen grec traduïda al llatí, perquè al grec no li agradava gaire, no s'hi dedicava gaire al grec. És una persona que va llegir Virgili de jove, que va llegir Ciceró, i Virgili i Ciceró, la gran poesia romana, la gran prosa romana, eren les coses que li interessaven de veritat, era allò que l'emocionava literàriament. La seva mare, per això, Mònica, era cristiana, va voler que ell fos cristià, des de petit el va educar en la religió cristiana i ell se'n va separar durant molt de temps. Però sempre, d'alguna manera, li va quedar dins aquesta formació religiosa inicial. Les confessions expliquen com es resol tot això. O sigui, aquesta formació dins de la cultura grecoromana amb aquesta tradició cristiana, judeu-cristiana, de la Bíblia, que realment no encaixa, aparentment no encaixa gens amb el món grecoromà. De fet, com ha dit el Salvador, Agustí d'Hipona, quan de gran va tornar a llegir la Bíblia, va considerar que allò era indigne de Ciceró, ho diu literalment, ho diu a les confessions, que aquell text era indigne de Ciceró. I era indigne de Ciceró, i això és una cosa interessant perquè era indigne de Ciceró perquè no encaixava en la mena de retòrica que tenia prestigi a Roma. A Roma s'havia desenvolupat una prosa espectacular, que és la dels discursos de Ciceró, que us recomano a qualsevol de vosaltres, si agafeu un discurs de Ciceró, veieu, ja us imagineu un orador allò parlant davant del Senat romà, és una cosa molt impressionant. I aquesta era la noció de qualitat literària que hi havia a Roma, amb frases, amb una sintaxi molt complexa, molt ampliada, molt expressiva. I quan Agustí va agafar la Bíblia, va veure un text molt auster, molt senzill, un text ple de comparacions que li semblaven infantils, especialment a l'Evangeli. A més, un text que no seguia les normes gramaticals d'una manera gaire rigorosa, o sigui, un text escrit en una llengua vulgar, una mica. I això és el que el va desconcertar més d'entrada. O sigui, com pot ser que un text tan dolent, tan mal escrit, des d'aquest punt de vista, sigui res interessant? I les confessions parlen d'aquest conflicte, d'acord? D'aquest conflicte. De la manera com Sant Agustí va descobrint una altra manera de llegir la Bíblia i també de la manera com la filosofia grecoromana li serveix per interpretar la Bíblia. O sigui, és un llibre que parla de la seva vida interior, però és un llibre que parla d'aquesta trobada entre grans dos mons, que són el món de la Bíblia i el món de la filosofia grecoromana. I al final, Sant Agustí arriba a una relectura de la Bíblia que consisteix a llegir la Bíblia a partir de la filosofia. Per tant, acaba salvant la Bíblia fent ús de la filosofia i acaba salvant la filosofia grecoromana també perquè la llegeix dins la Bíblia. Per tant, a partir d'aquell moment, la Bíblia i la filosofia grecoromana seran coses que aniran juntes. Això pel que fa així al context. Després parlo una mica de l'adaptació. Com ha dit el Salvador, les confessions són més de 300 pàgines. Aleshores, el que hem fet és
reduir el text amb una... Hi havia una cosa que tenia molt clara, que és que no es tracta d'una reescriptura pròpiament, o sigui, totes les frases que sentireu, totes les frases que dirà el Joan són frases de les confessions de Sant Agustí, d'acord? No hi ha cap... Potser en algun moment hi ha alguna frase que s'ha escurçat una mica o que hem tret algun incís, però totes les paraules són paraules que provenen de les confessions de Sant Agustí. Per tant, no és una obra nova, sinó que és simplement una adaptació. I en aquesta adaptació hem intentat que es pogués resseguir molt bé tota aquesta vida interior que he descrit, tot aquest recorregut autobiogràfic, des de la infantesa fins a la conversió i les reflexions que venen després. Hem intentat també que hi hagués prou densitat filosòfica o reflexiva, d'acord? Això era una cosa una mica complicada perquè les confessions de Sant Agustí són un text amb molta reflexió abstracta, filosòfica i teològica. Per tant, hi ha moments en què hi ha 50 pàgines d'interpretació del Gènesi, d'acord? Interpretació filosòfica del Gènesi. Això, naturalment, en una lectura d'aquest tipus no hi podia entrar, però tampoc no volíem que quedés totalment despullat de pensament, perquè al capdavall el pensament és un element bàsic d'aquest llibre. I, per tant, el lloc on hem arribat és un text que ressegueix aquesta autobiografia, però que en cada moment recull els moments, diguéssim, de reflexió, els moments filosòfics, els moments en què Sant Agustí arriba a una idea nova o es pregunta o es planteja una pregunta nova, com per exemple una pregunta que és molt important a les confessions, que és la pregunta pel mal, per la iniquitat. Què és el mal? Si el mal existeix o no existeix, si un món creat per Déu pot ser dolent d'alguna manera. Que és una pregunta molt important dins del cristianisme i que surt a les confessions i Sant Agustí, de fet, respon d'una manera que serà determinant durant 1000 anys o més. Jo em sembla que ho he explicat més o menys tot el que volia dir. Després, una altra cosa que volia dir, que un cop feta aquesta primera adaptació, aquesta adaptació l'hem treballat a fons amb el Joan, que ha sigut una cosa molt interessant per mi. O sigui, el Joan l'ha anat llegint, hem anat trobant entrebancs. L'adaptació que he fet, perdoneu, això no ho he dit, parteix de la traducció de Miquel Dols. La traducció de Miquel Dols és una traducció molt ben feta. Miquel Dols era un gran llatinista, però sí que de vegades l'hem hagut de retocar una mica per fer-la més oral, més apta per la lectura dramatitzada, que això és una cosa que naturalment ens interessava molt i amb això m'ha ajudat moltíssim el Joan també en totes les sessions que hem fet, en què ell anava llegint i anàvem detectant els petits entrebancs que hi havia al text i per tant el text final deu molt a l'experiència del Joan com a actor. Jo, de moment, si us sembla, ho deixo aquí i, en tot cas, si després hi ha preguntes, doncs ja respondré el que calgui. I tu, Joan? Hola, bona tarda. Bon dia a tothom. La marcianada? La marcianada. A mi, mira, jo abans de dir... M'agraden molt les lectures dramatitzades. Jo penso que les lectures és una manera d'expressar-nos com a intèrprets i també com a dramaturgs o per conèixer autors que segurament no coneixeries d'una manera convencional, és a dir, muntant l'espectacle, i és una manera de profunditzar en llocs en els quals segurament la gent tampoc estaria molt acostumada i no li serviríem, diguéssim, de la mateixa manera. I aquest procés, jo no coneixia el personatge, no sabia qui era, i ha sigut un procés de descoberta interessantíssim, és una mica el que deia el Raül. Les sessions que hem tingut a l'hora de treballar, que és curiós perquè no s'assemblen a unes sessions d'assaig, sinó són unes sessions de descoberta, de decodificació gairebé del text, d'intentar entendre'l i entendre'l no des d'una qüestió purament formal a l'hora de dir-la, sinó entendre'l en el sentit més profund de la paraula. Saber què és el que volia dir en aquell moment, tenint en compte que ens separen 1.600 anys. A mi la descoberta del personatge ha sigut fantàstic en un sentit, primer, perquè no el coneixia, i després perquè aquesta manera que Sant Agustí arriba a Déu, aquest Déu que nosaltres el tenim alterat i adulterat, en certa manera, perquè hem passat molts anys durant aquest 400 i pico de Sant Agustí al nostre 2023, la seva manera d'arribar a Déu era des de la curiositat i des de la saviesa i des del buscar alternatives i des d'un lloc molt conscient
que realment per arribar a aquest misticisme o arribar a aquest Déu s'ho va treballar molt, realment s'ho va currar molt. Va treballar-se molt ell mateix i va comparar molt ideologies diferents i maneres diferents per arribar a aquest Déu. Per tant, la seva manera no és gratuïta, no és una manera imposada. Arriba a Déu per una revelació, però una revelació molt treballada. I aquest tipus de Déu jo sí que hi podria participar, perquè és un Déu que és molt pur, és un Déu decidit i és un Déu que segurament té més a veure amb el nostre propi món interior que no en un altre tipus de Déu imposat. I a mi això m'ha interessat moltíssim, perquè ara, per exemple, parlem molt d'aquesta interioritat, d'anar-nos a trobar una mica a partir de nosaltres mateixos, des de la meditació o simplement des d'escoltar-los una miqueta més, i ell ja ho feia. I a partir d'aquí contrastant-ho, no només amb la filosofia, sinó amb la seva pròpia experiència, i contrastant la seva pròpia experiència amb una experiència canalla, una experiència viscuda, una experiència vivencial en molts sentits i en un sentit molt carnal, i a partir d'aquí comparar-ho amb aquesta manera de trobar referents a Déu, però a través d'aquesta espècie de món interior. Jo ho he trobat interessantíssim. Les sessions jo les he disfrutat moltíssim. El que veureu demà i el que veureu diumenge, i també a Sant Felip Neri al novembre, serà precisament aquestes ganes de transmetre aquesta paraula que podria tenir ell respecte a les seves pròpies vivències. I trobo que no és fàcil, perquè no ho és, però és meravellós entendre-ho. Precisament no hi ha res millor en aquesta vida que entendre el que és difícil, no? I jo crec que ho heu entès i jo crec que demà ho disfrutareu en aquest aspecte. Dues coses purament pràctiques, ja ho he dit, això és una lectura, és a dir, qui vagi veurà el senyor Carreras, un faristol, un llum, i sí que hi hem posat, que primer ni pensàvem, és això, orgue fins que comenci, més que res perquè per situar una mica la gent que hi vagi en un espai amb un esperit que sigui d'escoltar, perquè simplement es tracta d'això, d'escoltar enmig d'aquest marc que és bastant imponent aquí. Ja ho ha dit en Joan, això es farà després de Sant Felip Neri, amb el Festival Clàssics, amb qui ens agradaria anar fent coses cada any, perquè hi ha maneres de veure el món que s'assemblen, i deixeu-me donar també les gràcies al capítol que ens han deixat la catedral, òbviament, per fer-ho. Ara, si tens res més a dir, Raül, en aquest moment, si hi ha preguntes. Si hi ha preguntes per fer, digues. Perfecte. Mira, tenim l'Alba Carmona del diari de Girona. L'Alba pregunta, comenta, és la primera vegada que el festival programa dins la catedral de Girona, si faran espectacles en un futur, és a dir, més enllà d'aquesta, alguna proposta més escènica que una lectura? Jo quedaria molt bé segons què et digués, però no tinc ni idea. És a dir, les coses sempre, a la vida passa, però quan programes un festival, com que deu ser part de la vida també, les coses surten així, i aquesta va sortir perquè fa temps que havien tingut al cap Roma Modest, però sobretot va sortir perquè es vam trobar amb en Raül i la Cira i vam dir, per què no fem això? Sí, després el primer que s'ha dut és quin és el lloc idoni aquest? I els festivals es poden fer coses fora lloc. És evident que la catedral és un marc molt imponent, però és un marc molt imponent en què es poden fer segons quines coses no tenen massa sentit. A mi ja m'agradaria tenir cada any una cosa a la catedral, però en aquest moment no se me n'acut cap. Segur que n'hi haurà alguna, potser, però no se me n'acut cap més. Perfecte. Tenim també un parell de preguntes de la Marta Cervera, del periòdico. La primera pregunta és pel Joan Carreras. La Marta pregunta què t'ha sorprès més de Sant Agustí i si fos viu avui dia, quin perfil creus que tindria, com seria? M'ha sorprès molt, primer, és el que us deia abans, perquè no coneixia el personatge ni en profunditat ni superficialment, no el coneixia. I te n'adones que hi ha un principi i un després a partir del personatge. A mi el que m'ha sorprès més és el que us deia ara, no? Com arribar a un concepte tan difícil com és Déu, el nostre Déu, el que entenem com a Déu, d'una manera tan curiosa i tan elaborada i tan treballada. A mi és el que més m'ha sorprès i jo trobo que és una manera molt moderna de veure a Déu. O si menys no, veure el misticisme, o si menys no, veure les coses que no són pròpiament terrenals. A mi això m'ha interessat molt i després
m'ha interessat que el personatge fos un personatge que es rebolqués en el lloc de lo carnal, que fos un personatge que realment abans d'arribar a Déu o abans d'arribar a aquest món interior, perquè és maco associar-ho, o si menys no associar-ho, abans va tenir una vida carnalment activa i es va, com ell diu, refregar-se en el lloc de la carnalitat i del joc i de la concupiscència i de l'amistat. Llavors es planteja allò que deia abans el Raül, no? Què és la iniquitat, què és la bondat, es planteja coses que nosaltres mateixos faríem. Quantes vegades ens hem dit si Déu existeix, per què deixa que el mal hi sigui, no? Per què regni el mal? Doncs la resposta la tindreu demà. No. Però sí que ella es planteja això. Són plantejaments que els tenim ara i els tindrà sempre. No et sé associar amb qui podríem ara... No crec que hi hagi una persona que ara la poguéssim associar directament. No em ve el cap. D'acord, gràcies. L'altra pregunta de Marta Cervera és pel Raül. Quina ha estat la principal dificultat a l'hora de construir l'obra i una mica per què? T'hauries d'activar això. Ja ho he fet, perdó. La primera dificultat és molt òbvia, no és gaire interessant, però la primera dificultat és saber per on retallar. O sigui, tot és tan interessant i tot és tan coherent en el conjunt del llibre que retallar a mi em costava moltíssim. Era molt difícil decidir que aquella escena no hi seria o que aquella reflexió no hi seria. I, de fet, al final va quedar en la primera adaptació un text una miqueta més llarg del que podíem llegir i en les sessions amb el Joan hem hagut de retallar una mica més i el Joan suposo que ho notava, però jo t'asseguro, Joan, que cada vegada que deies això no ho podríem treure, em feia molt mal, diguéssim, haver de treure, però al final hem hagut de retallar una mica perquè quedi un espectacle d'una hora. O sigui, aquesta era la primera dificultat. L'altra dificultat té més a veure amb... com ho diria? Amb la... O sigui, potser no és una dificultat de l'adaptació, però és una cosa, és un tret d'estil d'Agustí que és molt interessant i que és sorprenent. Agustí d'Hipona té una tendència a interpretar-ho tot en termes intel·lectuals, filosòfics, teològics. O sigui, qualsevol anècdota petita de la seva vida la converteix això en font de reflexió. I això és constant. I aleshores això no hi estem tan acostumats. O sigui, quan ho fa Sant Agustí és una cosa innovadora, és una cosa sorprenent i nosaltres estem molt més acostumats a explicar les històries d'una manera més despullada. En general hi ha de tot, però en general no esperem que les històries tinguin tanta interpretació esperem que algú ens expliqui els fets i nosaltres ja ho anem deduint. Clar, en Sant Agustí és al revés. Ell explica algunes anècdotes de vegades molt reduïdes i després desplega una gran reflexió teològica. Aquesta dualitat d'anècdota i reflexió naturalment es manté en el text, però la reflexió s'ha hagut de reduir molt. S'ha hagut de reduir molt per raons de temps i també per raons de la consistència del text pensat per la lectura, pensat per la lectura dramatitzada. O sigui que si les confessions de Sant Agustí, per dir, ara ho dic així improvisant, però si tenen 3/4 de reflexió teològica i 1/4 de narració autobiogràfica, doncs en el resultat serà potser és mig-mig o potser fins i tot hi ha una mica més de fet autobiogràfic i una mica menys de reflexió teològica. Que al capdavall les idees importants hi són totes, o sigui, no hem fet cap mena de censura de tipus aquesta idea no agradaria a un públic d'avui. No, perquè crec que una de les gràcies també d'Agustí és que diu les coses de maneres una mica sorprenents de vegades i que no acaben de lligar amb el que nosaltres entenem per sensibilitat humana de vegades. O sigui, de vegades diu coses que realment desconcerten una mica. Hi ha un altre element, ara perdó, me'n vaig de la pregunta una mica, però hi ha una altra cosa en les confessions que trobo que és molt interessant justament avui dia, perquè he començat parlant de la vida interior, de la introspecció, que això és molt important en les confessions,
I això lliga amb el nostre culte actual a la vida interior, no? La cosa d'anar al psicòleg, el fet que tots els problemes diguéssim, de la societat benestant molt sovint es plantegen en termes de vida interior, no? O sigui, parlem, hi havia un problema que era l'emergència climàtica i ara parlem de l'ecoansietat, no? Vull dir, això tenim molta tendència a fer això. I, en canvi, Agustí d'Hipona se centra en la vida interior, però la introspecció per ell és un camí per arribar a la transcendència o per arribar a allò que no és individual, justament. No? O sigui, mirar cap endins per Sant Agustí és una manera de mirar cap enfora. I això trobo que és molt interessant per nosaltres avui. O sigui, quan nosaltres mirem cap endins podem ser... O sigui, som simplement éssers egoistes que ens preocupem del nostre benestar interior o si quan mirem cap endins realment podem alhora mirar cap enfora, pensar en els altres, pensar en el món, no? Això és una cosa interessant que jo crec que plantegen les confessions. No sé si he contestat gaire. Deu insistir. Segur que sí. Tinc una pregunta de Magí Camps, de La Vanguardia. Primer de tot, vol agrair i dir que li sembla una proposta molt atrevida i alhora molt atractiva. I la pregunta és per tu també, Raül. Creies que acabaries... Espera un segon, que no se'm llegeix bé, disculpeu. Creies que acabaries a veure mai Agustí d'Hipona dalt d'un escenari, encara que fos a la catedral? Sí, no, jo és que ni m'ho havia plantejat, això és culpa del Salvador, vull dir que va ser idea seva i per tant jo realment no m'ho havia plantejat. De vegades sí, hem pensat en gent de la Casa dels Clàssics o així, amb lectures dramatitzades, però la veritat és que les confessions no ens havien passat pel cap i quan ho va dir el Salvador va ser il·luminador, va ser, ostres, sí, clar, naturalment, això ho hem de fer, és important, sí. En Magí Camps té una pregunta també per en Joan, una mica com t'has vist tu, com et trobes, com et plantes davant d'un personatge com aquest? Mira, precisament allò que dèiem de les lectures, no? En una lectura estàs a mig camí entre intentar explicar el millor possible quina era la idea o la reflexió primària que pugui tenir l'autor i després aquesta construcció de personatges, si és que alguna vegada construïm personatges, perquè no deixem de ser nosaltres, amb una lectura no la veureu. La lectura precisament està en que aquest missatge o aquesta idea sigui el més clara possible. Jo la manera que he tingut per afrontar-ho, per això teníem la idea aquesta de com tractar Déu, no? Tractem de vostè, tractem de tu. Qüestions concretes, no? Per exemple, demà que estarem tastant la catedral per la tarda. Quin és el punt de referència? L'espectador o és aquesta imatge una mica més escenogràfica i divina que té la pròpia catedral? I al final hem decidit tractar de tu a Déu i després també parlar-hi al públic. És a dir, que aquesta confessió sigui més al públic, tot i que tota l'estona està referenciada a Déu o a aquesta idea de Déu. I és una mica des d'aquí. I per això soc defensor de les lectures, perquè la implicació és tota, però en canvi estem a mig camí. És com si vinguéssiu amb un assaig molt treballat d'una primera sessió de lectura que hi ha en una obra de teatre. Moltes gràcies. Tenim dues preguntes de Jordi Bordes, del Punt Avui. La primera pel Salvador. Diria que ell havia vist una adaptació diferent voltant per Europa. O sigui, que tu, Salvador, havies vist una adaptació diferent voltant per Europa. Has contrastat si són molt similars o diferents? No, jo no havia vist una adaptació voltant per Europa. Jo un dia, estic parlant de fa, no sé, 30 anys, poder, o 25, per casualitat vaig entrar a Notre Dame, París, i vaig veure un senyor que llegia i vaig seure i vaig escoltar. Era un senyor assegut al presbiteri i llegia un llibre, pàgines soltes, ara unes altres. Aquell senyor, llavors vaig saber que era el senyor Depardieu, que tenia una vida personal amb uns certs paral·lelismes amb la d'Agustí d'Hipona,
perdó, una primera part d'una vida personal en paral·lelismes, la segona no s'ha produït, però simplement vaig sentir això, era res. Un senyor que llegia allà una estona, la raó no la sé, o devia ser un aniversari o d'alguna data d'Agustí d'Hipona, no en tinc ni idea. Però vaig llegir i em vaig pensar, coi, total, que em va fer anar a comprar les confessions. I llavors les vaig llegir. Però, per tant, allò no era un muntatge, era aquest senyor llegint allà, no puc recordar el perquè, ho vaig buscar i no ho he trobat enlloc. Per tant, sé que ho vaig veure, perquè ho vaig veure, no ho he somiat, però no n'he vist cap més enlloc. És simplement una lectura com es fa aquí a la plaça del Diamant, el no sé què, o que fa allò del Quixot, que llegeixen tot el Quixot durant 24 hores. Em penso que era una cosa més aviat d'aquest tipus. Em penso. Jo vaig parlar amb ell després, li vaig dir si ho volia fer, i em va dir que no, que jo ho havia fet aquell dia perquè no sé què i que no ho faria mai més. No sé en carreres si farà el mateix. No li canviarà el caràcter. Perfecte. A veure, la segona pregunta d'en Jordi Bordes és pel Raül. Clàssic s'inspira en la transformació. Ara coincideix amb els 500 anys de Sant Ignasi de Loiola a la visita per Manresa. I veuria algun paral·lelisme amb Sant Agustí? Ostres, molt bé. Molt bé, molt interessant. No, clar, o sigui, en tots dos casos són vides amb cesura, diguéssim, no? O sigui, en tots dos casos hi ha una manera de viure fins que arriba un moment i hi ha una conversió i després una altra manera de viure. Això sí que ho comparteixen Ignasi de Loiola i Sant Agustí. Clar, la vida d'Ignasi de Loiola és bastant diferent de la d'Agustí perquè Ignasi de Loiola era si no em falla la memòria, era un noble que feia la guerra, no? I aleshores va deixar de fer la guerra amb les armes i va passar a fer una altra mena de guerra, no? Va convertir-se i va decidir fer fundar la Companyia de Jesús. Per tant, sí, jo crec que són vides diferents. També això de els jesuïtes, la Companyia de Jesús després té un paper històric allò molt impressionant, no? De les missions, d'arribar a llocs molt, molt llunyans. I això és una cosa que Sant Agustí no ho té. Vull dir, ell és un pare de l'Església, però acaba sent bisbe al nord d'Àfrica i allà ell fa la seva guerra, són els llibres, per dir-ho així. O sigui, es dedica tota la seva maduresa a escriure llibres en contra d'alguns enemics, en contra dels maniqueus o en contra de gent que no entén bé les coses tal com ell creu que s'haurien d'entendre. I en aquest sentit són això, són una mica diferents. Però sí que és veritat que la manera com Sant Agustí descriu la conversió es converteix en una mena com ho diria, es converteix en una mena d'esquema, no? O sigui, la conversió de Sant Agustí és de les grans conversions de la història, és de les grans escenes literàries de conversió. I es converteix en un esquema que es va repetint en les altres escenes de conversió, perquè, i no ho dic, o sigui, això és una cosa que ens passa, que nosaltres, a la vida, això ho deia Oscar Wilde, la vida imita l'art. No és l'art que imita la vida. Vull dir, nosaltres veiem obres de teatre, llegim llibres, veiem pel·lícules i comencem de vegades a actuar com aquests personatges literaris. I Sant Agustí va ser això també, d'alguna manera. Va ser un personatge literari que va fer que molta altra gent actués com ell o entengués la seva conversió o expliqués la seva conversió d'una manera semblant a com ho havia fet ell. I per tant, doncs, Ignasi de Loiola se situa naturalment dins d'aquesta tradició. Vol dir que és un copion. Moltes gràcies. No, en principi no tenim cap més pregunta. No sé si voleu afegir alguna cosa abans d'acomiadar-vos. Doncs res, moltes gràcies a tots. En Raül i la Cira i la gent de Clàssics del festival. En Joan per haver acceptat això, que jo sé que és molta feina. Per fer 2 lectures, 3 ha fet en aquest cas. Per tant, gràcies per això, Joan, perquè aquestes coses no són fàcils, però jo crec que tenen un cert sentit. Gràcies a la gent del capítol i res, us esperem el divendres a la catedral. Si no teniu entrades no perquè no n'hi ha, podeu anar-hi el diumenge i si no, si sou de fora, doncs a Sant Felip Neri. D'acord, al novembre. Moltes gràcies i endavant, doncs.